Un veïnat de Son Servera ha provocat una espectacular persecució policial que s'ha iniciat després de donar-se la fuga a un control d'alcoholèmia a Manacor. La persecució ha finalitzat al carrer Elisa Cervera de Son Servera, on el cotxe fugat, un Peugeot de color blanc, ha estat estret entre dos vehicles de la policia local, que han aconseguit aturar-lo. El conductor, un veïnat de Son Servera, ha estat detingut pels agents de la policia local cerverina.